Amics i amigues, m'hauria agradat moltíssim poder-vos donar personalment les gràcies per tot el que heu fet, però no ha estat possible. No ha estat possible per la pandèmia, però quan sigui possible ho farem, perquè us vull donar personalment les gràcies per totes les cartes que m'heu enviat, per tots els llibres que he rebut, per tots els actes que heu anat, tots els sopars grocs, manifestacions, concentracions i tot el que heu fet, que ha estat molt per la nostra llibertat. Perquè m'heu acompanyat, m'he sentit molt acompanyada les llargues setmanes del Calameco, els dies de Bat-ras i especialment els llargs hiverns de Mas d'Enric, perquè els hiverns de Mas d'Enric han estat molt durs, especialment l'hivern de la sentència. Però junts i juntes el vam passar, el vam superar i n'hem sortit més forts. I ara us puc dir que em sento una supervivent i que continuaré sobrevivint fins a la llibertat. Perquè el que ara tenim no és llibertat. Avui no hem de celebrar absolutament res, no és llibertat. Diuen que tenim semillibertat, però la llibertat és o no és semi, i nosaltres no la tenim. El Jordi Cuixart, el Jordi Sánchez, el Jordi Turull, el Quim, l'Oriol, el Raül i la Dolors continuen a la presó. I els exiliats i les exiliades continuen a l'exili. I la setmana vinent hi ha el judici als companys i companyes de mesa del Parlament. I encara falta el judici per tots els encausats del jutjat número 13 de Barcelona. La repressió continua. No tenim llibertat. Això no és llibertat. Avui hem pujat un grau més d'aquesta llarga escala, una escala molt llarga, que és l'escala de la llibertat. L'hem pujat i sabem que el tornarem a baixar, malauradament, i que el tornarem a pujar i el tornarem a baixar, però us puc dir que estem disposats a pujar-lo i baixar-lo tantes vegades com faci falta. I el que sí que us puc dir és que pujarem i baixarem, i quan estiguem a dalt com ara, el gaudirem i l'aprofitarem. Però pujarem i baixarem tantes vegades com faci falta. I el que sí que us puc assegurar és que mai no ens cansarem, mai no defallirem i que persistirem, persistirem i persistirem fins a la llibertat. Moltíssimes gràcies. Gràcies, us estimo.